¿vale? No, se acaba la fila. Bueno, creo. Tenemos bártulos. El tema de piles en principio está correcto. Això està. Low és una bateria. Aquí. Low és una bateria. Sí, tema de que s'acaba la fila. Sí, bueno, fora, a pleno pulmón. Sí. Sí. Bueno, comença. Bueno, serem breus. Ja hem arribat al moment final. Ja seria l'hora, no? Bueno, queden 5 minuts. Intentarem acabar les 2. Llavors, des d'aquí l'escola, pues, agrair a totes les persones que han fet possible aquesta trobada, el primer networking, totes les persones i entitats que ho han fet possible. Llavors, també, bueno, agrair a les empreses, bueno, ja no hi són, però bueno, ja hem parlat amb ells, que ens han explicat la seva experiència. Jo només espero que us hagueu emportat algun petit aprenentatge, amb això ja me conformo. Llavors, també agrair pues, el saber estar en l'alumnat, us ho heu portat molt bé. Ja està. Llavors dono la paraula al Carles de la Parra, que ens dirà les paraules i acabarem aquí la jornada. Molt breu, perquè sóc un d'aquests polítics que ha parlat abans, que també no m'hi ha posat, per tant, acabarem ràpid. Jo també he agafat una foto, i aquí a una gran ciutat, amb un tio disputant de l'espai vital i tal, les grans ciutats donen moltes possibilitats, moltes formes de diversió, però de que el territori també tingui possibilitats, depèn de vosaltres. I el futur és vostre. Creu vosaltres és que tindreu aquestes empreses i fareu que el territori funcioni com pot funcionar qualsevol d'aquestes grans ciutats. I si no feu vosaltres, no tindrem territori d'aquí d'indicitat. I serà més aviat el que us penseu, perquè els anys passen molt ràpid. Ara us sembla que sempre tindreu 18, 20, 17 anys, però no és així. I quan tingueu la possibilitat de transformar el territori, segurament tots us direm guanyant. Perquè el territori al final serà la vostra i la del vostre. Bueno, jo no us donaré la xapa, ja l'hem donat al principi, amb els parlaments. Només dir-vos que això és una experiència que heu d'agafar, espero que les on el working us hagi servit perquè veieu que la voluntat d'un es fa tota realitat. Aquí heu tingut uns quants exemples que teniu amb l'esport i que aquí a territori es poden fer grans coses.